Què tal, com esteu? Saludem des del cor de la Peralta de Tarragona en un dia molt especial en les festes de Santa Tecla. Unes festes que es tanquen avui, aquest diumenge, aquest 24 de setembre, i que es tanquen amb un escenari privilegiat, la Peralta, i amb un esdeveniment gairebé únic. Els Pilars caminant de la Mercè. Les festes de Santa Tecla tenen 3 grans jornades castelleres, la del primer diumenge, la que es va celebrar el dia 17, amb 2 colles locals, Xiquets de Tarragona i Jove de Tarragona, i 2 colles convidades, Colla Vella dels Xiquets de Valls i Castellers de Vilafranca. Va continuar en la jornada de Santa Tecla, gran jornada de Santa Tecla, viscuda ahir a la plaça de la Font, i culminen aquestes 3 jornades castelleres amb els Pilars de 4 caminant de la Mercè. I TAC12, la televisió pública del Camp de Tarragona, avui està fidel a tota aquesta tradició castellera. Vam estar el primer diumenge de festes, vam estar a la Diada Castellera de Santa Tecla i avui també, aquest 24 de setembre, estem pendents de les 4 colles de la ciutat de Tarragona, Xiquets de Tarragona, Colla Jove, Xiquets de Tarragona, Xiquets del Serrallo i Castellers de Sant Pere Sant Pau, que d'aquí una estona encara no faran els seus Pilars de 4 caminant. Diem d'aquí una estona perquè encara s'està fent la Diada Castellera. Hi ha 2 rondes de Diada Castellera i després comencen els Pilars de 4 caminant. Per ordre d'antiguitat, Xiquets, Jove, Serrallo i Sant Pere Sant Pau. I ho tenim tot a punt, un desplegament especial avui que ens porta des d'aquí, el que esteu veient, la plaça de les Cols, quan la Jove està a punt d'aprovar el seu segon castell de la Diada, i que ens portarà fins a la plaça de la Font, que és on arribaran, on culminarà aquí el Pilar de 4 caminant de les 4 colles de la ciutat. Esperem que puguin repetir igual que l'any passat i arribin les 4 colles allà al final, a la façana de l'Ajuntament de Tarragona. Desplegament especial, per cert, a punt ràpid perquè us situeu, rondes de castells, Xiquets de Tarragona 3 de 8, intent desmuntat de 4 de 8, Jove de Tarragona 4 de 8 a la primera ronda, ara farà la segona ronda, Xiquets del Serrallo 4 de 7 a la primera ronda, ara farà la segona, Castellers de Sant Pere Sant Pau 3 de 8 a la primera ronda, ara farà la segona. Preparat a l'Ajuntament de Tarragona hi ha el nostre company Àlex Alonso. Ell viurà l'emoció de l'arribada dels Pilars, perquè segurament per les 4 colles de la ciutat és molt important la Diada de Santa Tecla. Per Xiquets i per Jove també la del primer diumenge de festes, però avui té un component especial. Àlex Alonso, què tal, com estàs? Benvingut. Bon dia, des de la plaça de la Font de Tarragona, des de la porta de l'Ajuntament de Tarragona, on esperem d'aquí uns minuts poder veure arribar, com deies, igual que l'any passat, els Pilars caminant de les 4 colles castelleres de la ciutat. Estem aquí en una plaça de la Font que està ja plena, pleníssima de gent. De fet, tot el recorregut del Pilar caminant està molt i molt ple de gent. Si hi ha algú que ens està mirant des de casa i està a prop, si està ben posat al sofà, que es quedi amb nosaltres, que miri la tele, perquè és que hi ha molt poc lloc. La plaça de la Font està pleníssima, sobretot la banda de l'ombra. Hem d'explicar, com sempre, a aquestes hores, el dia dels Pilars, hi ha una banda, la banda de la dreta de l'Ajuntament, en què toca l'ombra i no hi cap ni una agulla. A la banda del sol encara hi cap algú, encara hi cabria algú. Però hem fet el recorregut baixant, quan veníem a ocupar la nostra posició, hem fet la baixada de la Misericòrdia, hem arribat i hem fet tota la plaça de la Font i està planíssima. Avui és diumenge, per tant és festiu tant a Tarragona, que normalment quan cau entre setmana no ho és, sí que hi ha flexibilitat, hi ha molta flexibilitat perquè la gent pugui venir a veure els Pilars caminant, però avui és diumenge, per tant és festiu tant a Tarragona com a tots els seus voltants. Per tant hi ha moltíssima gent enguany. Esperem, com us dèiem, poder cantar des d'aquí, des de les escales, des de la porta de l'Ajuntament de Tarragona, com arriben els 4 Pilars caminant de les colles tarragonines. Amb l'Àlex Alonso, doncs, estarem a l'Ajuntament de Tarragona. Mentre anava explicant l'Àlex com estava l'ambient a la plaça de la Font, ho anàveu veient, La zona de l'ombra a l'esquerra de les vostres imatges, el que estàveu veient era que estava plena de gom a gom, a la dreta, al sol, hi havia el passadís per on han de passar els 4 Pilars caminant. I aquí, a la plaça de les Cols, la Jove es prepara per muntar el seu segon castell. També ens acompanya avui, també seguirà els Pilars, ell estarà sobretot en aquesta zona de les escales de la catedral, en el carrer Major, aquest inici del carrer Major, i gairebé fins a arribar a la baixada Misericòrdia. En Francesc Domènech, Quico, com estàs? Benvingut. Gràcies, molt bona tarda. Amb ganes, m'imagino, d'explicar això, de que arribin els 4 Pilars caminant, però també hem de dir-ho, i així d'arrencada, no és una actuació menor. A veure, no és Santa Tecla la dia d'avui de la Mercè, però atenció, per exemple, perquè els Castellers de Sant Pere Sant Pau ja han fet el seu castell límit. Pilar Banda ja han fet avui també el 3 de 8 una altra vegada. És que els Castellers de Sant Pere i Sant Pau van sobrats, i que se mantengui, bon sentit de la paraula, sobretot, aquesta
aquesta expressió, aquest anar sobrats, perquè fan els castells tan ben fets i els fan amb tanta seguretat que, bueno, un dia és allò que hem de passar el tràmit, de fer la diada, perquè el que avui importa són els pilars, que és aquesta tradició exclusivament tarragonina, i tothom vol arribar amb els 4 pilars, hi ha aquell punt de nervi perquè es vol arribar fins a l'Ajuntament, però és igual, nosaltres tenim el 3 de 8B, doncs vinga, endavant i fem-lo. Doncs un altre avui. Un altre, sí, no, realment... I ara compta amb la jove perquè, si no m'equivoco, ara veureu ja com tanquen la pinya i el podrem viure en directe. El 5 de 8 serà el segon castell de la diada d'avui. Han fet el 4 de 8 a la primera ronda. Després recuperarem els altres castells, no patiu, perquè així els podreu veure tots els castells en aquesta transmissió que es fem en directe avui des del cor de la Peralta. 5 de 8 en aquesta segona ronda. A veure, evidentment no és el 5 de 9 en folre, no és un castell de gamma extra, però és un senyor castell el 5 de 8 en aquesta plaça de les Cols. El 5 de 8, cap colla li ha de perdre el respecte, fins i tot les colles que fan 5 de 9 en folre. És un dels castells més difícils de la gamma de 8 i, per tant, se li ha de tenir tot el respecte que mereix, i la colla ha de tenir aquell punt d'atenció necessari per vestir el castell amb el màxim de seguretat possible i anar-lo a descarregar. És evident que l'estructura del 5, la colla jove, la té més que controlada, és la gran colla del 5 de 9 en folre i, per tant, en principi no ha de passar res, però hi ha d'haver aquell punt d'atenció necessari perquè el 5 de 8, insistim, és dels castells difícils de veritat, de la gamma alta de 8. Doncs aquí veieu com ja pugen els segons d'aquest 5 de 8 de la catedral, davant de la catedral de la Jove de Tarragona, perquè estan just al peu de les escales de la catedral, i aquí veureu ja com es comença a dibuixar aquest castell, aquest 5 de 8, es col·loquen els segons, i a partir d'aquí hi haurà també els terços, es col·locaran els terços i hauran de decidir si està ben quadrat o no està ben quadrat per tirar-lo amunt. Mirava aquest matí les estadístiques d'una diada com aquesta de la Mercè, unes estadístiques de l'època recent, des del 98, per exemple, i veia que el 5 de 8, per exemple, ja s'ha fet diferents vegades. El 98 mateix, la Jove va fer aquest castell al 5 de 8, el 2009 també el va fer aquest 5 de 8, el 2005... Vaja, que és habitual. L'any passat, per exemple, la Jove va fer 3 de 8 i 9 de 7. Avui puja un esgraonet més perquè fa 4 de 8 i ara 5 de 8, però altres anys s'ha fet. Però és una diada de la Mercè on hem vist el 5 de 8, el 2 de 8 en folre, el 4 de 8 amb l'agulla, el pilar de 7 i el 3 de 9 en folre. Algun any hem vist de xiquets i de jove, l'any 2013, el 3 de 9 en folre. Per tant, és una diada on de tant en tant, pam, es deixa entreveure algun castell d'aquests potents. Sí, no deixa de tenir sentit que la tria que hagi fet la Jove hagi estat el 5 de 8, que ara estem començant a veure, per allò que és l'estructura controlada, però que el primer castell hagi estat el 4 de 8 en una colla que a ningú s'escapa, que està assajant aquesta estructura amb un pis més, i per tant, qualsevol 4 de 8 que es pugui fer amb la tensió que implica una actuació en públic, una actuació a la plaça, s'ha de considerar com una prova d'una cosa superior. Sí senyor, doncs aquí teniu, sonen les gralles a la plaça de les Cols, vol dir que és un intent vàlid de 5 de 8 de la colla Jove Xiquets de Tarragona, que aquesta temporada l'han provat 9 vegades i l'han descarregat 9 vegades. És evident que és una estructura que tenen perfectament per la mà, perquè ja li han posat un pis més i de quina manera. Ja han fet el 5 de 9 en folre i l'han descarregat i de quina manera. En aquestes festes de Santa Tecla, per exemple, ja l'han descarregat 2 vegades el 5 de 9 en folre. Han entrat ja els 15 i ara es col·loquen els dosos. Primer els de la part del 3, ara ho faran, i després, just darrere, els dosos de la part del 2. I ja tenim l'estructura central, amb l'inici del pom de dalt, d'aquest 5 de 8 de la colla Jove, que té un lleuger tremolí, però que, vaja, gestionaran, m'imagino, sense cap mena de problema, uns castellers que han d'estar especialment contents i orgullosos de com estan aquestes festes de Santa Tecla castellerament parlant. Primera aleta amb una canalla molt ràpida, ara, i atenció perquè s'encavalca per buscar la segona aleta, a punt de carregar-lo. Aquí el teniu. 5 de 8, colla Jove Xiquets de Tarragona, un altre 5 de 8 de postal, Quico, d'aquells guapos de veritat. Amb el 5 de 8 sempre és bo mirar-s'hi, i tal com l'estem veient ara a la pantalla, es veu molt clar en quina forma té el pilar del mig. La rengla, que es diu el pilar del mig, el pilar central del castell, perquè és una mica allà on van a parar tots els moviments. Si el pilar del mig està bé, el castell hi té molt de guanyat, i el que hem vist ha estat un pilar central absolutament vertical, sense sensació d'haver
haver patit, malgrat que sí que hi ha hagut una mica de tremolor en el conjunt general del castell. Doncs aquí veieu, la descarregada també sense cap mena de problema, doncs apuntem el 5 de 8 a la colla jove Xiquets de Tarragona, 5 de 8 en aquesta segona ronda de la Diada Castellera de la Mercè. Surten ja els quarts, ara es deixaran de braç els terços. A més, quan els terços s'han col·locat, el terç que va a l'arrengle, el que va al mig, ràpidament ha dit que sí, que estava bé, que estava perfecte, i ni tan sols han fet cap peu desmuntat. Vaja, és un castell que la colla jove Xiquets de Tarragona té dominadíssim, 5 de 8 descarregat, i, si us sembla, el que podem recuperar ara és el castell de la primera ronda de la colla jove Xiquets de Tarragona. Un castell que té la seva història i que l'explicarem, el 4-8. Aquí el teniu. Aquest és el castell de la primera ronda. Aquest castell, per tant, és ara en diferit el que esteu veient en pantalla. És el 4-8 de la colla jove i ara us explico per què de la història. L'han descarregat, ja us ho anuncio. Aquí es col·locaven ja els quarts del castell, començaven a pujar els quints, i hem de dir una cosa. Hauríem de parlar amb l'Aleix i ens ho hauria d'explicar ell, si aquesta és l'alineació, no és l'alineació, són els que van o no els que van, però aquesta colla està treballant intensament aquest castell amb un pis més. Hi ha hagut fins i tot durant les últimes setmanes, els últims dies, la rumorologia que compta a veure si la jove podria provar el 4-9 sense folre en aquesta plaça mítica on es va veure el primer de la història el 1881. No és així, però és un castell que estan treballant intensament, Quico. Sí, diria que és el gran repte que la colla s'ha posat en aquest últim tram de temporada. Ja veurem si arribarà. La gent que ha vist els assajos, tothom coincideix en que l'estan treballant molt bé, que el castell comença a prendre forma, que comença a ser creïble, i aquest 4-9 sense folre, a veure si d'aquí a final de temporada podem veure l'intent per part de la jove de Tarragona, que l'està treballant i l'està treballant de valent. El 4-8 el descarregaven també sense massa problemes d'actuacions que té pròximament la jove, perquè us situeu, té la Diada Blava que organitzen els Xiquets del Serrallo dissabte vinent, precisament al barri del Serrallo. Allí no hi anirà aquest castell, evidentment, el 4-9 sense folre. I després té un parell d'actuacions de màxims. La Diada del Mercadal, dissabte 7 d'octubre, a la plaça del Mercadal de Reus, i després la Diada de Santa Teresa al Vendrell, on no sé per què la colla jove hi té un carinyo especial i té alguna màgia especial. Tant de carinyo, tanta màgia, que l'any passat van descarregar-hi per primer cop el 3 de 10 en folre i manilles. I el 5 de 9 l'han descarregat allà, i el Pilar de 8. Vull dir que hi ha llocs on les colles li tenen aquesta màgia, i la plaça vella del Vendrell és un d'aquests llocs. És que la colla jove, que és colla ambiciosa amb els castells que fa, li va molt bé la Diada del Vendrell, perquè d'alguna manera la tradició castellera tarragonina marcava anys enrere que ara s'acabava, avui s'acabava la temporada pràcticament. O al concurs, si hi havia concurs. Si hi havia concurs, el concurs. És a dir, que a la segona quinzena d'octubre era ja fora de temporada. I l'actuació del Vendrell els ha permès allargar, en el cas de la jove Tarragona, en el cas dels Xiquets de Tarragona, per exemple, tenen Tots Sants a Vilafranca, però l'actuació del Vendrell permet allargar la temporada i, per tant, acabar de col·locar els objectius de la temporada en el calendari, perquè la gestió del calendari, quan una colla comença a tenir una àmplia gamma de castells, com és el cas de la jove Tarragona, és una de les claus de l'estratègia de temporada. A veure, per Sant Joan què fem? Per Santa Tecla com arribem? Però, en fi, ara es poden plantejar el Vendrell, per exemple, aquest 4-9 sense folre, tenint en compte que aquest cicle de Santa Tecla, entre primer diumenge de festes, ahir, dia de Santa Tecla, el balanç que pot fer la jove Tarragona és espectacular. 3 de 10 carregat, 3 de 9 al Pilar carregat, 5 de 9, 2 de 9 en folre i manilles. Espectacular. Bestial. Per cert, mentre es prepara el Serrallo, això va per ordre de l'antiguitat. Xiquets de Tarragona, jove de Tarragona, Xiquets del Serrallo, Castellers de Sant Pere i Sant Pau. Aprofitem per veure els dos castells també dels Xiquets de Tarragona, perquè a la primera ronda han fet el castell de 8, l'han pogut descarregar, és aquest, és el 3 de 8, el que han pogut descarregar la primera ronda de la Diada Castellera. El que no han pogut fer la segona ronda és el 4 de 8. Aquest és el 3 de 8 que a la primera ronda els Xiquets de Tarragona han descarregat. Que tenia un tremolí, ha tingut un lleuger tremolí. Aquest 3 de 8 és el que servia per obrir la Diada Castellera de la Mercè de Tarragona, mentre, com dèiem, es preparen els Xiquets del Serrallo per fer el seu segon castell. Aquest és el 3 de 8 amb l'entrada de 15. Una colla que també, Quico, ha d'estar especialment contenta. Avui, aquest matí, parlàvem amb la gent dels Xiquets i els hi quedava un regust amarg per dues coses. Pel 4-9 carregat, evidentment, 4-9 en folre que els hi va quedar carregat ahir en la Diada de Santa Tecla, i pel Pilar de 8. Però jo estic absolutament segur que tothom dels Xiquets de Tarragona fa 15 dies haguessin signat un primer diumenge i un Santa Tecla com el que hem vist. Evidentment haguessin signat descarregar-ho tot.
però han d'estar molt contents. Jo crec que el primer diumenge de festes els va servir per canviar una mica el xip de la colla des del punt de vista de moral, de confiança, de vida interna, en definitiva, que era una mica el que no acabava d'agradar de les actuacions dels Xiquets de Tarragona. Però el primer diumenge de festes jo crec que van ser ambiciosos i van arriscar molt plantejant la tripleta. A més de la manera que va anar la primera ronda, fan el 5 de 8, allò el Castell segur, només el carreguen, els hi cau. Tot i així la segona ronda, 3 de 9, tercera ronda, 4 de 9 amb folre, tots aquests 2 de 9 descarregats. Això per mi va suposar una injecció de confiança brutal que els permetia plantejar-se el dia de Santa Tecla amb una actuació similar, amb la tripleta del 4 de 8 amb el Pilar, que els va sortir molt bé i els permetia, que jo li dono molt de valor, a plantejar-se el Pilar de 8 amb folre i manilles, que si no tens la confiança necessària ni te'l planteges. No, correcte. No va sortir bé, d'acord, no van poder carregar, va caure quan entrava l'enxaneta, però només el fet de portar-lo a plaça, tal com estaven els Xiquets de Tarragona en el tram de temporada anterior a Santa Tecla, jo crec que té molt de mèrit i poden sortir satisfets, malgrat, d'acord, el 4 de 9 d'ahir només el van carregar, d'acord, el Pilar de 8 amb folre i manilles no va sortir bé, però només el fet de plantejar-se aquest Pilar de 8 per mi vol dir molt en relació a la confiança i poden preparar en molt bones condicions aquesta dia de Tots Sants. Veiem aquí la imatge del 4-8, però estem pendents també dels Xiquets del Serrallo, perquè començaran a tancar la pinya i si no podem acabar de veure com han desmuntat. Això ha estat intent desmuntat de 4-8. Ja veureu que quan acaben de col·locar-se els dosos del castell, finalment els Xiquets de Tarragona l'han desmuntat. O sigui, aquest castell no l'han acabat fent, hi ha hagut una indecisió. Els Xiquets del Serrallo es preparen pel seu segon castell, aquí veureu, entrada de 15, no tardareu massa en veure com entren els dosos i aquest castell finalment s'ha quedat en intent desmuntat. Llàstima, perquè són aquells detallets que és allò que us deia abans, que m'he trobat algun xiquet de Tarragona que aquest matí m'ho deia, llàstima, i dic, home, heu d'estar satisfets, mireu-vos el còmput global, com ha anat tot, d'on veníeu, mireu-vos tot això, i quan veus el còmput global, el castell es veu que es tancava molt una agulla aquí, quan entraven els dosos hi havia dubtes, algun casteller perdia la posició i ara quan entraven dosos ja veureu que... Ens fixem a l'alçada de 15 que estan tancats, el Pilar de l'esquerra està entrant molt... Correcte. I al final han decidit tirar avall. Tampoc no cal caure, en aquest castell, aquí veieu ja com desmuntava. I escolta, avui el que val és el Pilar. Sí. No, és veritat, és un dia d'aquells on el que has de fer és arribar amb el Pilar de 4 caminant. Home, que si pots fer els dos castells i els pots descarregar molt millor, però t'has de centrar sobretot en el Pilar caminant. I aquí teniu ja en directe una altra vegada la imatge dels Xiquets del Serrallo preparats ja pel seu segon castell. El primer ha estat el 4 de 7 i veig que això té forma de 4. Això voldria dir que pot ser el 4-6 amb l'agulla. Si té forma de 4, podria ser el 4 de 6 amb l'agulla. El castell que provin ara és el 4, no? És que ho veig allà a la llunyania, diria que davant també hi ha una agulla, no? Sí, és un 4. Per tant, o molt m'equivoco, això serà el 4 de 6 amb l'agulla que aprovaran ara els Xiquets del Serrallo. Primera ronda, com dèiem, 4 de 7, després el veurem. I ara aquest 4 de 6 amb l'agulla, fixeu-vos com... No, 4 de 7 amb l'agulla serà. 4 de 7 amb l'agulla. No, hi ha algun problema? Ara. A la quart, que intenta pujar la de la dreta, fixeu-vos a relliscar. No, 4 de 7 amb l'agulla, 4 de 7 amb l'agulla. O sigui, Déu-n'hi-do, també. 4 de 7 i 4 de 7 amb l'agulla seran els dos castells que aprovaran avui els Xiquets del Serrallo en aquesta diada de la Mercè. Ahir, el 4 de 7 amb l'agulla era un dels castells que van portar a plaça, amb el 5 de 7 i el 3 de 7 amb l'agulla. Són castells lents, els dels Xiquets del Serrallo, castells que se'ls hi fan llargs, és així. Canalla nova, moltes vegades. Ahir ens explicaven que estrenaven un acotxador, i ara veiem ja com entra el segon del Pilar de 5, efectivament, i això serà el 4 de 7 amb l'agulla dels Xiquets del Serrallo. Allò que dèiem, ahir van estrenar fins i tot un acotxador del 5 de 7, que també té mèrit. I aquí el problema és que se'ls hi fan llargs els castells, perquè les estructures, ahir que ho parlàvem a la dia de Santa Tecla, els serrallencs els tenen més que dominades. I ara tornem a veure aquest castell, que està a punt d'entrar ja l'acotxador, acotxador gran, d'aquests Xiquets del Serrallo, molt gran, que l'únic que fa és que potser castigui una mica més a dosos i a quarts per allò del pes, per ser un casteller gran. Sí, no tenen la talla adequada, talla física, no parlo de la qualitat, perquè realment també demostren ser molt valents aquesta canalla. Però,
Clar, jo he destacat molt les xiquets del Serrallo, que enguany els he vist castells molt ben fets, i és de destacar quan altres anys, per exemple, justament en el cicle d'actuacions de Santa Tecla, havíem vist uns xiquets del Serrallo amb molts problemes per acabar de carregar els castells, es desmuntaven, despenjaments de canalla, etc. En canvi, enguany hem vist unes estructures molt sòlides, molt ben treballades a l'assaig, cosa que vol dir molt de la feina que s'ha fet al barri del Serrallo aquesta temporada, sota la direcció de Javi Bailà, que és la sensació que m'ha donat a mi aquesta temporada, i el fet, per exemple, tu deies, potser serà el 4 de 6 amb el Pilar, dius, aquesta Santa Tecla no mereix un castell de 6. És veritat, tens raó. No mereixia un castell de 6, per tant, molt bé d'haver tirat el 4 de 7 amb el Pilar, que és un castell que està dels castells a la gamma alta de 7, i que pels castellets del Serrallo és un castell de dificultat. Per molt que l'hagin fet, per molt que l'hagin provat, aquesta temporada té mèrit que portin el dia de la Mercè tot just és el 5è de l'any, Justament. És el 5è de l'any i fixeu-vos quin pilar tenen. És que no es mou el segon, el Jonathan està clavat, el terç està clavat, la Yaiza, que és la quart, que ara després baixarà el pilar caminant, està perfecte, no té cap problema, vaja, és un castell que tenen dominadíssim i el tornen a descarregar una altra vegada aquests xiquets del Serrallo. Llàstima no poder fer aquest salt més, aquest salt de qualitat, pujar un esgraonet en els castells de gamma alta de 7. Esperàvem ahir a veure si podíem veure el 2 de 7, ens van explicar durant la retransmissió que arribava una mica a veure encara, que ja hi haurà cohesió de provar-lo. Va ser una llàstima, però en tot cas torno a dir, els xiquets del Serrallo m'han agradat molt, m'estan agradant molt aquesta temporada. I ara veurem, en el moment que ja es descarrega aquest 4 de 7 amb l'agulla, podrem veure el castell de la primera ronda, el 4 de 7, i així també completem els dos castells de la Diada de la Mercè d'aquests xiquets del Serrallo. 4 de 7 amb l'agulla en la segona ronda, i és gairebé el mateix castell el que veureu ara. Aquest és un castell en diferit, insistim, 4 de 7 en la primera ronda, com apuntava ara el Quico. Està molt bé, també, que els xiquets del Serrallo no renunciïn a fer dos castells de 7 en aquesta Diada, un d'ells de gamma alta de 7 en aquesta Diada de la Mercè. Aquest és el castell de la primera ronda, el 4 de 7 d'aquests xiquets del Serrallo, que es preparen ja també pel seu pilar de 4 caminant. Ells són els grans dominadors, 21 anys consecutius baixant el pilar de 4. 21 anys, És que, clar, han de passar moltíssims anys, moltíssims, perquè algú els atrapi, bàsicament perquè els següents porten 3. Els següents porten 3 de consecutius. Per tant, avui els xiquets del Serrallo li tenen moltes ganes una altra vegada, un any més, aquest pilar de 4 caminant. Aquesta és l'entrada de dosos. No ha tingut cap especial dificultat tampoc aquest castell. No. Poca cosa a comentar. No, és que no hi ha res a comentar. A veure, potser no és el millor de la temporada, no és perfecte, però vaja... Aquí, per exemple, el pilar de l'esquerra entra una mica massa, detalls que podem anar observant, si fixem en el pis de quarts, aquest pilar de l'esquerra que està una mica massa centrat, o si voleu el pilar de la dreta una mica massa enfora, depèn de com ens ho mirem. Per buscar coses, com sempre diem, Quico, per buscar alguna cosa. Per buscar alguna cosa. Sí, la característica, remarcar també, ho comentàvem en el castell anterior, la característica aquesta de la lentitud en la que vesteixen els castellers, els xiquets del Serrallo, als castells. Seguretat màxima, lent, però amb seguretat màxima, fixeu-vos que aquí no pateix ningú, que el castell el tenen perfecte, amb la sortida ja de l'enxaneta. Aquests són potser els moments més delicats, quan tens canalla gran, quan l'enxaneta és gran, quan l'acotxador és gran. Aquesta sortida no remena molt perquè no saltin els dosos, que no pateixin molt els quarts en la sortida, quan canvia el pes d'una agulla cap a una altra. Això és el que s'ha de vigilar més en aquest tipus de castells, que no acabi passant, i per sort, doncs, fixeu-vos que el tenen perfecte i no ha tingut cap problema per poder-lo descarregar amb la sortida ja de dosos. I farem una cosa, ja com aquest castell ha anat perfecte, a veure si podem recuperar, abans del segon castell de Sant Pere i Sant Pau, recuperar també el 3 de 8, perquè així ja el veurem, el castell de la primera ronda dels castellers de Sant Pere i Sant Pau, i just quan acabi aquest castell en directe que veurem ara, podrem anar directament als pilars. Ara veurem ja el 3 de 8, és el primer castell que han fet els de Sant Pere i Sant Pau en la dia d'avui. Aquí el teniu una altra vegada, el 3 de 8. Per cert, en segona ronda ara veureu el 4 de 7 amb l'agulla, que també té història, l'explicarem, però el 3 de 8 una altra vegada... Una pedra. El domini que tenen els castellers de Sant Pere i Sant Pau amb aquest castell fa que des de fora es pugui dir aquesta gent han d'anar cap al 3 de 9 en folre. Claríssim, no? L'han de començar a fer proves, de fet ens consta que han començat a jugar... Tastets. Han començat a jugar
una mica en el castell. Juguen, molt ben dit. Però és que és lògic, és que amb un 3 de 8 tan ferm i tantes vegades ben fet com s'ha vist a la plaça, el d'ahir va ser espectacular i el d'avui ho estem veient. Fixeu-vos, està impecable. Clar, això demana un pis més ja. Quin és el problema? Doncs que la colla de Sant Pere i Sant Pau té la dimensió que té i posant folre dalt damunt d'una pinya per un 3 de 9 necessites molta gent. Si no fos per això, tècnicament la colla, pel tronc, està clar que està preparada per fer un pas endavant de la importància d'anar a atacar el 3 de 9. És un castell impecable, aquest 3 de 8 dels castellers de Sant Pere i Sant Pau, que, atenció, per primera vegada en la seva història fan un castell de 8 a la Diada de la Mercè. És evident, perquè fins ara, l'any passat, per exemple, van fer 3 de 7 amb l'agulla i 4 de 7 amb l'agulla, i m'arriscaria a dir que aquest 3 de 7 amb l'agulla és el màxim castell que havien fet mai a la Diada de la Mercè. Efectivament, 3 de 7 amb l'agulla, el castell més gran que havien fet mai a la Mercè. Quin salt de 3 de 7 amb l'agulla a 3 de 8 en aquesta actuació de la Mercè. Sí, sí. Mare meva, i sortida de 15, neta, perfecta, sense problema, un castell clavat. No han tingut cap mena de problema, ho han tornat a demostrar. Aquesta temporada, els castellers de Sant Pere i Sant Pau, amb aquest que acabem de veure, és el 8è. 8 de 8, 8 intents, 8 3 de 8 descarregats. I ja està bé, i van rodant. I ara sentim els aplaudiments, que és una de les coses que també a la gent que li agrada els castells agraeix molt a l'afició tarragonina, a la plaça tarragonina, que és el fet que el públic sap valorar molt bé els castells de cada colla. Sí, senyor. És a dir, evidentment esclaten amb aplaudiments i crits quan veuen carregar el 3 de 10 de la jove de Tarragona, però són conscients de la dificultat que suposa i del mèrit que té, doncs, en aquest cas, pels castellers de Sant Pere i Sant Pau, haver aixecat un 3 de 8 amb aquesta qualitat. Per tant, això diu molt en favor dels aficionats castellers de la ciutat de Tarragona. I fem una cosa també, pendents que comenci ja el castell dels castellers de Sant Pere i Sant Pau, veurem el que seran els protagonistes d'aquí una estona. Quan acabi aquest castell que viureu en directe, hi haurà els pilars de 4 caminant de la Mercè. Les alineacions d'avui, xiquets de Tarragona, per ordre d'antiguitat, xiquets, joves, Serrallo, Sant Pere i Sant Pau. Des de l'enxaneta, el de més amunt, que serà l'Òscar Ibáñez, la terç, la Pili Fernández, el segon, el David Ibáñez, el baix, l'Albert Claramonte. Són les dades que ens han passat els xiquets de Tarragona del pilar de 4 caminant que veureu tot seguit. El pilar de la colla jove xiquets de Tarragona, el Roc, serà l'enxanet, el Roc Segura. La terç, l'Aina Ardèvol, ja el va portar l'any passat. El segon, l'Oriol Portabella, també el va portar l'any passat. I el baix serà l'Isma Martínez. Dades també que ens ha passat la colla jove xiquets de Tarragona. Són els protagonistes, insisteixo, dels pilars de 4 caminant. Els xiquets del Serrallo, l'enxanet, el Ramon Magán, la terç, la Llaiza de la Cruz. Jo crec que m'arriscaria a dir històrica terç dels xiquets del Serrallo. I és joveneta, molt joveneta. El segon, el Josep Maria Gaia, també històric. I baixos, n'hi ha 3. Veurem si utilitzen 2, 3. Carlos Albisua, Nil Martínez, Jordi Mallol, dades dels xiquets del Serrallo. Perquè convé recordar que durant el recorregut es pot canviar el baix i de fet es canvia sovint el baix. És probable doncs que les colles que només diem que el nom d'un baix, els dels xiquets del Serrallo ens han donat 3, però que a mig recorregut poden canviar de baix. Correcte, i Sant Pere i Sant Pau, també dades que ens ha passat la colla, Leire Martínez l'enxaneta, la Marca Pasqual, que serà la terç també, deixa'm dir històrica, tot i que és molt jove, el David Lou, el segon, és el cap de colla, i el Vicenç Pasqual serà el baix. En tenen un altre, el Raül Arévalo, però el Vicenç, quan agafa la carrera, no el para ningú. Veurem si ho fa seguit o no. El de Sant Pere i Sant Pau, els últims anys, amb diferència, ha estat el més ràpid, passa a una velocitat increïble, fa el recorregut, i per tant és lògic pensar que tinguin un baix que digui no, jo faig tot el recorregut. Això passarà d'aquí una estoneta, recordeu, el pilar 410 metres, el recorregut, recordeu, des de la plaça de les Cols, just al peu de les escales es muntaran els pilars de 4 caminant. És un espectacle que si no heu vist mai, per això avui està TAC12 a la televisió pública del Camp de Tarragona, per portar-vos, jo crec que un dels espectacles castellers més bonics. A més, no perdrem mai de vista el pilar. Tenim càmeres situades aquí a la plaça de les Cols, tenim càmera situada durant tot el carrer Major, tenim càmera situada a la baixada de Misericòrdia. Mireu, aquest és el carrer Major, aquesta imatge espectacular del carrer Major, no el perdrem mai de vista. Tenim una càmera situada també amb el recorregut de la baixada de Misericòrdia, aquesta càmera a la plaça de la Font també, perfectament preparada ja per viure aquesta baixada dels 4 pilars de 4 caminant de les 4 colles de Tarragona. Per tant, no perdrem detall de cap d'aquests pilars. L'únic problema que tenim
és que moltes vegades s'encavalquen l'un amb l'altre. Llavors també tindrem una doble pantalla preparada, perquè aquí la tindreu. Això, fixeu-vos, el que està passant a la plaça de les Cols, a la dreta, i el que està passant a la plaça de la Font, que la gent està esperant que arribin els pilars de 4 caminant. També tenim aquesta doble pantalla preparada, per tant, no perdreu de vista aquests pilars de 4 caminant. I ens tornem a centrar a la plaça de les Cols, amb el 4 de 7 amb l'agulla dels castellers de Sant Bret Sant Pau, que també té història, ho hem d'explicar. A Sant Bret Sant Pau li queden 2-3 diades, un parell sobretot de nivell, 4 de 7 amb l'agulla. Interpreteu aquest castell, interpreteu-lo amb un pis més. L'estan treballant intensament, veurem si arriba aquest tram final de la temporada. Treballen intensament aquest i el 2 de 8 en folre. Veurem si arriben. El 2 de 8 en folre, que també ens hagués agradat veure per aquesta Santa Tecla, però la colla que quan porta un castell a plaça és que és conscient que el té molt bé, va veure que a l'últim assaig hi havia algun problema i va optar per esperar-se. Perquè els castellers de Sant Pere i Sant Pau, si una cosa tenen, i són l'admiració de moltes colles, és el mètode de treball i el fet de que no porten a plaça un castell que no hagin descarregat abans a l'assaig. I aquí teniu ja com es col·loquen els segons. Insisteixo, interpreteu aquest castell com si fos el 4 de 8 amb l'agulla. Crec que és interessant aquesta reflexió d'interpretar aquest castell així. Terços col·locats, comencen a pujar els quarts dels castellers de Sant Pere i Sant Pau del 4 de 7 amb l'agulla. L'any passat el van fer, aquest castell aquí a la Diada de la Mercè, a la plaça de les Cols. És un castell que vivim en directe. I així hem vist tot el ventall de castells, els 8 castells, 7 dels quals s'han descarregat, un ha quedat en intent desmuntat. El 4-8 dels xiquets de Tarragona. Quarts col·locats, arribant ja dosos a la seva posició, i ara veureu com es comença a muntar el pilar, que ja veureu que és l'alineació del pilar titular d'aquests castellers de Sant Pere i Sant Pau, una estructura també que tenen molt bé, ahir ho van demostrar. Com són tan autoexigents, ahir que vaig veure el David Lobo a la tarda al cap de colla, li vaig demanar ja un puntet més d'exigència en el pilar de 7, li vaig demanar que l'enxaneta es quedi una estoneta dalt. A veure, una estoneta dalt. A veure, que faci l'aleta ben feta i que baixi ben fet. Carreguen el 4 de 7. Aplaudiments a la plaça de les Cols. Reconeixement pels castellers de Sant Pere i Sant Pau. Dins, no ho veieu gaire bé, però s'està configurant aquest pilar de 5. Vegeu que surt ja l'acotxador i és qui passarà a ubicar la seva posició al pilar. Ara arriba la quart del pilar. Ara es col·loca l'enxaneta, es deixen de braç els dosos. Pateix una mica, l'estructura del castell ha patit una miqueta, El 4 a l'hora de descarregar. Va donar la sensació que els castellers de Sant Pere i Sant Pau utilitzen el mètode del passar del castell al pilar, l'enxaneta, a l'estil de la colla vella dels Xiquets de Valls, i no tant com fan moltes altres colles, és a dir, l'enxaneta es posa un peu a la faixa dels quarts, en aquest cas, i s'espera. Els dosos es desfan, els dosos posen el peu a la faixa del quart i ajuden a l'enxaneta a pujar. O sigui, baixa una mica i puja. Que amb altres colles el que es fa és entren al pilar, l'enxaneta s'acotxa, s'agafa amb el cap del davant i els dosos es desfan. Són dues maneres diferents de fer-ho. Mira, que giren el pilar i tot, Girant el pilar i tot de 5, Mare meva. Estan en un estat bestial. Que grans els castellers de Sant Pere i Sant Pau. Enormes. Enormes, girant el pilar i tot, És que va sobrat el Pau, El Pau, el David, la Mà, van sobrats, Que bo! Ara feia temps que no veia això de girar el pilar, però l'ha girat sobrat, també. Sí. Ahir també li feia una altra broma al Lobo. L'entrada del braç de Santa Tecla, les colles fan el pilar de salutació de l'entrada del braç. Li vaig dir que molt justet el pilar de 5, que hauria d'anar al pilar de 6. Ets molt cruel, Carles. Com són tan exigents, ja els hi fem la broma i tot. El David li deia... Hauríeu de fer el pilar de 6, de salutació per l'entrada del braç de Sant. Suposo que no et va dir l'any que ve el farem. No t'estranyi. Coneixent-los, pilar girat. I atenció, perquè està a punt de començar l'espectacle dels pilars caminant que avui viurem en directe a TAC12 a la televisió pública del Camp de Tarragona. Ara ja veureu com es començarà a fer
el recorregut, el camí al carrer Major, amb les faixes dels Xiquets de Tarragona. Començarem a veure ja el camí que haurà de tenir el Pilar de 4 caminant. També hauran de sortir la gent de les escales, perquè clar, el Pilar ha de pujar les escales. Correcte. Quan és dalt gira, baixa per les escales un altre cop. Sí, s'ha de fer espai perquè les escales estan plenes de goma mont. Aquesta càmera que esteu veient està situada a les escales de la catedral i, evidentment, les escales estan plenes i ara s'ha de fer un espai, un forat al mig, i començarà el gran espectacle dels pilars de 4 caminant de la Mercè. Hi ha altres pilars de 4 caminant arreu del país, arreu de Catalunya, evidentment. Aquest és un dels que segurament té un al·licient més especial, pujar i baixar les escales, tot el carrer Major, baixar de Misericòrdia, tota la plaça de la Font, 410 metres de recorregut. Més les escales. Clar, és És a dir, un mèrit, això. 19 esglaons. 19 esglaons que hi ha a les escales, que clar, són a més una dificultat afegida i un element que fa l'espectacle encara més gran. Sí senyor, ja veieu com es comencen a netejar les escales de la catedral de gent. I ara d'aquí una estona veureu també com es comencen a situar ja la gent amb les faixes per fer un cordó pel recorregut del primer pilar, que serà, com dèiem, aquest pilar dels Xiquets de Tarragona. L'any passat van arribar les 4 colles, les 4 van arribar. Esperem que enguany també puguin tornar a arribar les 4 colles de la ciutat. Perquè us feu una idea, amb 4 colles a Tarragona, l'última van ser els Castellers de Sant Pere Sant Pau, aquest serà el 27è any. Per tant, 26 anys amb 4 colles a Tarragona. De 26, només en 9 han arribat les 4, Això té dificultat. Que ningú es pensi que és fàcil. Que és aquest pilar de 4 caminant. Per això ho dic, perquè algú dirà, no, això ho fan fàcil. No. 26 anys amb 4 colles, només en 9 han arribat les 4. I a més, les 4 colles tenen el seu particular ritual d'assaig del Pilar caminant en els dies previs a la festa major, pacten els dies, avui ho fas tu, l'endemà ho faré jo, venen aquí a assajar, pugen les escales, baixen les escales, altres colles, doncs probablement Sant Pere i Sant Pau, a més, deu fer caminar el Pilar pel barri per assajar, per provar els canvis de baix, si és el cas. No és fàcil i dediquen temps d'assaig durant, insisteixo, els dies i setmanes prèvies a la festa de Santa Tecla. No sé si li podem demanar al nostre realitzador que fem un ràpid repàs una altra vegada les alineacions dels pilars, dels 4 pilars, la farem rapidíssima i així ens prepararem ja per viure el Pilar dels Xiquets. Fixeu-vos, ràpidament, l'Enxaneta, Òscar Ibáñez, la Terç, Pili Fernández, el segon, David Ibáñez, el baix, Albert Claramonte. És el Pilar de 4 dels Xiquets de Tarragona, són les dades que ens ha passat la colla. La colla jove, Xiquets de Tarragona, Roc Segura, és l'Enxaneta, la Terç, l'Ainar Dèbol, el segon, l'Oriol Portavella, el baix, l'Isma Martínez, dades també que ens ha passat la colla jove, Xiquets de Tarragona. La tercera colla que veureu, aquests són la colla jove, com dèiem, la tercera colla que veureu en aquest Pilar de 4 caminants seran els Xiquets del Serrallo, amb l'Enxaneta, el Ramon Magán, la Terç, la Llaiza de la Cruz, el segon, el Josep Maria Gaia. Baixos, en tenim 3, ens ha passat la colla 3, Carlos Albisua, Nil Martínez, Jordi Mallol, veurem com es van tornant en aquesta posició de baix en el Pilar de 4. I els Castellers de Sant Pere Sant Pau, que seran els últims, aquests, com dèiem, són els Xiquets del Serrallo, amb el Ramon, la Llaiza, el Josep Maria i el Carlos, el Nil i el Jordi de baixos, i els Castellers de Sant Pere Sant Pau, amb la Leire Martínez d'Enxaneta, la Mar Pasqual de Terç, el David Lobo, el cap de colla de segon, i el Vicenç Pasqual serà el baix, tot i que també hi ha el Raül Arévalo, que podria ser baix. Ens ha passat les dades també la colla castellera de Sant Pere Sant Pau. I ens preparem amb els Xiquets de Tarragona ja al peu de les escales de la catedral, en directe, 2 de la tarda i 42 minuts en aquestes imatges que tenim ja preparades des de la plaça de les Cols, al carrer Major, la plaça de la Font, la baixada de Misericòrdia, tot, absolutament tot ho tenim preparat ja per cobrir la baixada dels 4 pilars caminant de les 4 colles de la ciutat. Estava mirant ara, repassant també estadístiques. Com he dit, que només 9 vegades de 26 han arribat les 4, us he de dir que en aquests 26 anys hi ha hagut 5 vegades que només han arribat 2. Però sempre n'ha arribat algun. Sempre n'ha arribat alguna, sí, correcte. Sempre n'ha arribat alguna. Clar, després hi ha dades, evidentment, en 3 colles. Va haver-hi un parell d'anys, quan no es van fundar encara els Castellers de Sant Pere Sant Pau, que només hi havia 3 colles. Una van arribar a les 3, al 90, i una van arribar 2, jove i xiquets, i va caure el Serrallo.
Això va ser el 89. Que devia ser l'última vegada que va caure. El Serrallo. No, si fa 21 anys. L'última vegada que va caure el Serrallo va ser el 95. Porten 21 seguides, el 95. Déu-n'hi-do, Vaja, anava a dir una cosa. El 95, 21 anys, la Llaiza, que és la terç, potser no havia nascut, o així, és que no sé l'edat de la Llaiza, No hi era encara. Potser no, l'Enxaneta segur, evidentment, però fixeu-vos, com va evolucionant. Aquí naixerà, al peu de les escales de la catedral, el Pilar de 4 caminant, amb els Xiquets de Tarragona que ja es preparen. El carrer Major que comenceu a dibuixar ja des de la plaça de les Cols. Seguirà per aquest carrer Major, un llarg carrer Major, amb una mica de pendent, evidentment, perquè això fa baixada, no és pla, sinó que va fent baixada. Baixarem amb el Pilar caminant, fixeu-vos, fem el recorregut, encarem la baixada Misericòrdia. Per cert, mireu la gentada que hi ha avui, és diumenge, està ple de gom a gom, hi ha algú que aprofita per dinar, aquí a mà dreta. Baixarem aquesta baixada Misericòrdia. Pendent pronunciada, molt pronunciada aquesta pendent. A mi és el racó que m'agrada més dels Pilars la baixada Misericòrdia. La baixada amb els toms. Fixeu-vos aquí el retom, acabarem de sortir del retom de la baixada Misericòrdia. Entrarem a la plaça de la Font, perquè aquí estem entrant a la plaça de la Font, al final de tot de la plaça de la Font estem entrant, fixeu-vos, amb la càmera, estem fent aquesta entrada, i comencem a sentir ja les gralles dels Xiquets de Tarragona. I girarem per encarar la plaça de la Font i allà al final veureu la façana de l'Ajuntament. Així anirà el Pilar, els 4 pilars. I aquí teniu ja, Quico, el primer pilar, el dels Xiquets de Tarragona. De moment amb l'aixecador i l'enxaneta a punt d'entrar. S'esperaran un moment, que se senti, que s'equilibri el pes. El cronòmetre a punt. Cronòmetre a punt, important també, ens permetrà veure les velocitats de cada colla. L'enxaneta ja està a punt. Ara el centraran una mica, que tothom estigui amb el punt d'equilibri necessari i començarem a veure. Ara ho veiem com van pujant els graons. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8... Els graons que pugen al Pla de la Seu, cares de concentració dels membres del Pilar. Val a dir que és un honor pels castellers participar en aquest Pilar, que va buscat això. Sí, senyor. Han arribat ja. Ha arribat al Pla de la Seu, el giren. Aquí algunes colles es paren, altres continuen el recorregut, es paren per reequilibrar el Pilar i comencem a veure el descens. El primer esgraó, 2, 3, 4, de moment impecable. Està ferm. Aquest és el moment en què l'equilibri del Pilar és més feble, perquè clar, hi ha el moviment de la baixada dels esglaons. D'altra banda és quan els castellers estan més frescos i per tant és el millor moment per encarar aquesta situació. Són l'Albert al baix, el David al segon, la Pili la terç, l'Òscar l'enxaneta. I ara comença el recorregut, plaça de les Cols, i enfilar el carrer Major, que el veiem aquí en aquesta perspectiva, que es veu plena de gent, i com els membres de la colla fan per garantir que hi hagi el passadís necessari perquè el Pilar vagi baixant. Veiem que la pinya és poc nombrosa. Petita, sempre. Sempre són pinyes molt petites, perquè, clar, el Pilar camina i, per tant, una pinya massa grossa és una dificultat afegida que convé estalviar. Just ja les primeres mans, segones mans màxim, i al baix... Ara aquí estan a punt d'arribar ja a l'alçada dels 4 cantons i el Pilar va perfecte, de moment, clar, això acaba d'arrencar, tenen molt de gas, segurament on pateixen una mica més és ja a la plaça de la Font, meitat de la plaça de la Font, on el desgàs es comença a acumular, però aquí veieu perfectament com baixa ferm amb força aquest Pilar dels Xiquets de Tarragona, la colla ratllada de la ciutat de Tarragona, els matalassers, la colla de gana de la ciutat, 1970 fundats, i comença un camí llarg de carrer Major per buscar la baixada Misericòrdia, quan porta una miqueta més de 2 minuts ja aquest Pilar dels Xiquets de Tarragona. Això de comptabilitzar el temps no serveix més que per veure quin ritme porten, vull dir que no hi ha competició. No, en cap cas, però vaja, va perfecte aquest Pilar de 4 dels Xiquets de Tarragona. Veiem com el segon comença a donar alguna ordre, m'imagino alguna mà. Clar, això és un altre, les mans han de donar alguna ordre, apreta aquí, apreta allà, per l'esquerra, per la dreta, donen ordres, evidentment. És possible que hi hagi alguna parada en aquest carrer Major. De moment no es para aquest Pilar, continua amb el David de segon,
insisteixo, donant alguna ordre. L'Enxaneta repartint petonets. Això està bé, també. Sempre estan molt bé, estan arribant. Fixeu-vos com ara anava parlant. L'Espilar sempre es diu que necessita una referència visual perquè els castellers que el fan puguin mantenir l'equilibri. En el cas del Pilar caminant és possible que li hagin dit a l'Enxaneta mira'm a mi, i aquest, el que li diu es posa a una distància determinada i manté aquesta distància durant tot el Pilar perquè pugui mantenir la mirada de l'Enxaneta. D'aquesta manera té una referència clara i li facilita el mantenir l'equilibri. Doncs atenció, perquè el Pilar dels Xiquets arriba ja al carrer de la Nau, aproximadament, el carrer Cavallers, carrer de la Nau, en aquest cruïlla que hi ha junt amb el carrer Major. Continua molt bé, jo el veig molt bé, aquest Pilar dels Xiquets de Tarragona, el veig ferm. I ara no sé si faran una parada o no, perquè habitualment el que fan les colles és, quan arriben a la baixada, correcte, parem allò de situem-nos bé, mans bé, segon bé, i fixeu-vos, ja han superat aquest carrer Cavallers i carrer de la Nau, i per tant veurem si acaben parant o no, I amb el refilar de les gralles, que no ens en volem oblidar, amb aquest refilar també tan característic d'aquest toc del Pilar caminant, que és tan bonic. Fixeu-vos, aplaudiments, baixada Misericòrdia, no paren, No paren, no. No, tiren, Faran d'una tirada. Molt bé, aquests Xiquets de Tarragona, d'una tirada. L'altre moment que no canviïn a l'entrada a la plaça de la Font. Pot ser. Doncs atenció, perquè no paren, amb l'Albert, el David, la Pili i l'Òscar, tiren, baixada Misericòrdia, bon ritme. És que la baixada Misericòrdia baixa, Sí, correcte. Es prepara també ja el Pilar de la Jove, mentre veiem com acaba de fer aquest retomb de la baixada de Misericòrdia, i amb l'Àlex Alonso estarem a la plaça de l'Ajuntament, a la plaça de la Font, per viure l'arribada a l'últim tram amb els Xiquets de Tarragona, que deixen ja gairebé aquesta baixada de Misericòrdia. Aquí us teniu. La Jove de Tarragona està muntant el seu Pilar, i ara ho veureu també, com està muntant el seu Pilar. Està a punt ja de carregar l'Enxaneta al seu Pilar de 4 caminant, baixada final de Misericòrdia dels Xiquets de Tarragona. Àlex, prepara, perquè està a punt d'arribar-te ja aquest Pilar dels Xiquets de Tarragona. I la gent ho sap, perquè han començat a arribar membres ja, sobretot la canalla, la resta de la canalla dels Xiquets de Tarragona, i ja han arribat aquí a la porta de l'Ajuntament per esperar el Pilar. La gent ho sap i estem a escassos segons de poder veure ja des de la nostra posició el Pilar caminant dels Xiquets de Tarragona. I atenció, Àlex, perquè veiem a l'esquerra el Pilar dels Xiquets de Tarragona, camí de l'Ajuntament, i a la dreta la pujada Quico de les escales de la Jove de Tarragona. Jove de Tarragona, que encara les escales que pugen fins al Pla de la Seu. Ara veiem els últims esglaons. Quan hi arribin hauran de girar el Pilar. Els hi queda encara un esglaó. Aquí ho veiem, entren una mica, ara el giraran, el giren i encararan la baixada. Àlex, el Pilar dels Xiquets a la plaça de la Font. El Pilar dels Xiquets a la plaça de la Font. Tothom atent, tothom preparat per veure aquest Pilar caminant dels Xiquets de Tarragona, que de moment la sensació que ens dona des de la distància és que entra lent, pausat, tranquil, a la plaça de la Font, aquest Pilar dels Xiquets de Tarragona. Podem començar a veure ja gairebé la cara del segon, del David Ibáñez, que enguany s'estrena en aquesta posició dels Xiquets de Tarragona, i comencen a fer-lo pausadament. De moment no s'aturen, van a poc a poc. Que llarga es fa la plaça de la Font pels components del Pilar. El segon, sobretot, sempre parlem amb ells després, ens diuen que es fa llarga, perquè la veuen allà al final, veuen l'objectiu al final, la porta de l'Ajuntament de Tarragona. El de la Jove, Quico, ja ha baixat les escales. En efecte, ja és el Pla de la Seu, a punt d'entrar al carrer Major. De moment no veiem cap problema, i diríem que només per comparar el d'abans, que la baixada de les escales ha estat un pèl més lenta que la dels Xiquets de Tarragona, però amb molta seguretat. Àlex, el dels Xiquets a la meitat més o menys de la plaça de la Font. Sí, més o menys ja a la meitat de la plaça de la Font. Comencen a arribar els membres del cordó que es fa per apartar una mica la gent en una plaça de la Font plena, ara sí, plena, a rebussar, per esperar aquest Pilar, d'aquests 4 pilars de les colles tarragonines. No s'aturen, no s'aturen en cap moment. El Pilar dels Xiquets no va tampoc a una gran velocitat, va a una velocitat pausada. Ara sembla que s'atura una miqueta. Estan ja gairebé a l'alçada de la Bocacalle, com es coneix a Tarragona, al carrer Sant Fructuós, aquest accés, últim accés a la plaça de la Font. Ja encara en l'últim tram, ja passen la penya barcelonista, encara en l'últim tram veiem la cara de cansament i de concentració ara mateix del David Ibáñez. El tenim ja gairebé a tocar, i els Xiquets de Tarragona, que afrontaran l'últim gran repte que queda, arribar
a la porta de l'Ajuntament i pujar els últims 4 esgraons que hi ha just abans de l'entrada. Uns 4 esgraons que normalment no haurien de portar problema, però clar, amb el cansament acumulat de tota la pinya i de tot el pilar poden portar un problema. Arriben els xiquets, estan a punt d'encarar aquests 4 últims esgraons, els xiquets de Tarragona. La gent aplaudeix, la gent es torna boja a l'entrada de l'Ajuntament. Ara afrontaran aquests 4 esgraons, fan el primer, fan el segon, fan el tercer. Arriba el pilar dels xiquets de Tarragona, ovació de la plaça de la Font. Ara el giraran cap a la plaça, com és habitual. Veiem el somriure de la Terç, la cara de concentració encara del segon, del David Ibáñez, i ara pujaran a l'Òscar Ibáñez. Veiem els membres dels xiquets que ja li tiren la faixa des del balcó de l'Ajuntament per poder pujar, com és preceptiu, a l'enxaneta fins al balcó de l'Ajuntament i que sigui, com no pot ser d'una altra manera, un dels herois del dia. Els xiquets arriben per segon any consecutiu a l'Ajuntament de Tarragona. Quico, el de la jove, arribant a baixar de Misericòrdia. Arribant a la baixada de Misericòrdia, tampoc han parat, no hi ha hagut canvi de baix, ho hem pogut veure en pantalla, i ara fan el primer tomb d'aquesta, a punt de fer el primer tomb d'aquesta baixada de Misericòrdia, també sense aturar-se, de moment. Si s'aturen ho poden fer encara a la plaça de la Font, però molt em temo que també el faran tot seguit sense canviar el baix, que d'altra banda és un exercici que també té el seu risc. Encara hi ha el segon dels tombs a la baixada de Misericòrdia i enfilaran la part final d'aquest descens pronunciat, que suposa, evidentment, una dificultat afegida en aquest pilar caminant, ja a punt d'arribar a l'entrada de la plaça de la Font. Heu vist en el cronòmetre 8 minuts i 19 segons els xiquets de Tarragona. La jove porta 4 minuts i 14 segons ara mateix en aquest tram final de la baixada Misericòrdia, a punt d'encarejar la plaça de la Font. Mentrestant, a la plaça de les Cols es comencen a preparar els xiquets del Serrallo per muntar el seu pilar. I atenció, Àlex, perquè està a punt ja d'entrar a la plaça de la Font, el pilar de la Colla Jove, xiquets de Tarragona. Ara mateix veiem arribar el pilar de la jove. Quina velocitat, comparat amb el dels xiquets. No sé com va el cronòmetre, però la velocitat ara mateix de la jove és molt i molt important com entra a la plaça. Ara davant de l'Ajuntament, tots els membres dels xiquets de Tarragona que han acompanyat el seu pilar comencen a retirar-se, a deixar lloc al pilar de la Colla Jove xiquets de Tarragona. Ara han parat. En teoria, la idea de la jove era no canviar el baix en tot el recorregut. Això sempre és una teoria. Després el baix marca si pot arribar-hi o no. Ajusten les mans, ho veiem clarament en aquesta imatge, com ajusten les mans. Fixeu-vos, hi ha hagut canvi de mans. El primeres mans ha canviat, ha entrat un altre primeres mans, ha entrat un altre segones mans. Imatge claríssima on hem vist això. I Àlex torna a arrencar una altra vegada el pilar de 4 de la Colla Jove. Torna a arrencar el pilar de 4 de la Jove de Tarragona. Velocitat espectacular. Velocitat espectacular del pilar de la jove i veurem si la poden mantenir aquesta velocitat al llarg de tota la plaça de la Font, perquè, com dèiem abans, es fa llarga, però, com dèiem també, el segon del pilar i la Terç del pilar tenen molta experiència portant aquest pilar. L'han fet moltes vegades tant l'Oriol Portabella com l'Ainar Dèbol, i per tant és una cosa que ja saben que és el que els ha de passar. Àlex, quina imatge espectacular estem tenint. Estem caminant amb el pilar de 4 de la Colla Jove, Estem en viu caminant al seu costat. Fixeu-vos aquesta imatge. Es dibuixa el baix d'aquest castell de l'Isma Martínez i l'Oriol. Aquest és l'Oriol. Imatge espectacular a peu de plaça tocant el pilar de 4. Els Reis, per cert, quan dic els Reis són els xiquets del Serrallo, del pilar de 4, Quico, es preparen ja amb el seu, ara estarem ben atents, però... Aquest és el segon posat. Sí. La jove ja ha passat la meitat de la plaça, continua la velocitat, potser una mica més mogut aquest pilar que el que hem vist dels xiquets, però semblava que el dels xiquets anava una mica més ferm, però si continuen així no tindran problemes. Veiem una cara gairebé de satisfacció de l'Oriol Portabella, no el veiem, com a mínim no exterioritza el patiment. Això vol dir que té gas fins al final. Acaba de treure la llengua, de fet, algú que passava per sota, i la jove està a punt d'arribar a aquests últims 4 esgraons. Ara mateix arribarà als 4 esgraons la jove, puja el primer, puja el segon, puja el tercer, arriba la jove de Tarragona amb el pilar també,
segona colla que arriba avui amb els pilars caminant, el giren, miren cap a la plaça i la jove també està aquí, també segona vegada consecutiva, segon any consecutiu que arriba la jove de Tarragona amb el pilar caminant. Un minut més ràpid, gairebé 7 minuts. Es veia. Un minut més ràpid Com a mínim el de aquí la a la jove. plaça de la Font s'ha vist que la velocitat del de la jove era superior a la dels xiquets. El Puja risc- l'enxaneta, ovació i celebració per part de la pinya de la jove de Tarragona. El risc dels Pilar, Quico, a les escales. Al capdamunt ja són al Pla de la Seu, ja han vist com l'han girat i ara pararan, reequilibraran el Pilar. S'han aturat els primers que S'han aturat i encararan la baixada de les escales des del Pla de la Seu fins a la plaça de les Cols abans d'encarar el carrer Major. Aquí veiem com es marquen els diferents esglaons, 3, 4, 5, 6, 7... La part de les escales és la més lenta dels pilars, ho hem pogut comprovar amb els dos casos anteriors. En aquest passa el mateix. És el més lent dels tres, de És el moment, més lent. clarament. Amb ara- un ritme pausat, segur. Recordem, Els últims són el Josep Maria el segon, la Llaiza i el ja està, Ramon. i encara n'hi ha el recorregut. Travessen la plaça de les Cols abans d'encarar el carrer Major. No veiem massa diferències en relació... Ara agafa ritme, Ara agafa ritme, no veiem massa diferències en relació als pilars anteriors, poca pinya, les mans justes i bon ritme de pas, velocitat per encarar el carrer Major. Com més de pressa, menys pateix el baix, això està clar. De fet, ells ens han passat noms de diversos baixos, per tant, és possible que veiem algun canvi de baix més, Sí que ho alguna teníem aturada previst, més. Sí. Ho teníem molt previst els xiquets del Serrallo de sí fer com a mínim un canvi i tenien el Jordi Maiol Per si de cas. de reserva per si de cas perquè és algú amb moltíssima experiència. De fet, ha baixat en algun dels trams els 21 pilars caminant dels xiquets del Serrallo que porten consecutius. No l'ha fet mai sencer, però com a mínim un tros l'ha fet d'aquests 21 consecutius. Doncs aquí veieu el pilar dels xiquets del Serrallo, porta una miqueta més de 2 minuts des de que l'han començat a muntar aquest pilar dels xiquets del Serrallo, un bon ritme també, i aquesta és la imatge, fixeu-vos a la cruïlla amb els 4 cantons. Aquí ho veieu clarament com ara estan arribant aquesta cruïlla dels 4 cantons. Els xiquets del Serrallo, darrere, recordeu, darrere vindran l'Usain Bolt dels pilars caminant, que són els castellers de Sant Pere Sant Pau. La Júlia Creus, actriu, és la padrina del pilar caminant dels xiquets del Serrallo i m'imagino que allà està darrere seu fent algun tipus de fotografia i fixeu-vos aquesta imatge, com allò que deia el Quico abans, tenint els xiquets del Serrallo un casteller just davant, que va marcant i ara para. Atenció. Ara paren i atenció, a veure si veiem el canvi de baix. Atenció aquí, Mireu, sí, mireu. es posa el baix nou al davant I ara veureu com fa un pas i el endavant. segon quina s'haurà de imatge. posar... Quina imatge. Haurà de posar els peus damunt del baix nou. Espectacular. Canvi de baix, claríssim. La imatge espectacular. I canvien també a primeres mans, perquè clar, les primeres mans i la gent que posa mans al pilar han de fer força i també alguns els canvien. Gran feina dels nostres càmeres, del nostre realitzador, del Diria que nostre és la equip vegada tècnic. que hem vist millor el canvi de baix. Impressionant. Impressionant. L'hem vist clarament com el segon fa un pas endavant i l'altre pas per col·locar, perquè el baix es col·loca Com ho davant. fan el canvi de baix? On simplement el baix nou es posa al davant del baix vell i el segon fa una passeta endavant i posa els peus damunt les espatlles del baix nou. Sensacional aquesta imatge que acabem de veure. I això I vol tot dir que això, arrenquen una altra vegada. La dificultat és, a banda del fet de fer el pas endavant, és mantenir l'equilibri a la resta del pilar. Està clar, s'ha de fer senyor. molt suaument tot, I que les sobretot el mans segon. i el canvi de mans, Clar. que no es noti, que en cap moment el segon noti que per suport. És complicat, però han demostrat ofici, Fantàstic, Avui aquesta imatge, com sempre, Aquí el dels tenim. pilars. Veiem la Llaiza, l'Enxaneta, que és el Ramon. Concentrats, seriosos. Sí. Molt bé, i el Josep Maria, que és el segon també. Molta trajectòria castellera al darrere, Hi ha gran una bagatge. sensació allò, la dita aquella castellana, sin prisa però sin pausa, Molt bé, anar sí. fent. Ara mira, el segon com dona ordres, Fixeu-vos clarament, Sí, sí. Com diu alguna Apreteu-me cosa. més de la dreta, apreteu-me més de l'esquerra, més del darrere, no tant del davant, aquest tipus de coses. Ara superen la cruïlla amb el carrer Cavallers i el carrer de la Nau, aquests xiquets del Serrallo, els castellers de Sant Pere Sant Pau. I van canviant de mans, És Sí. molt interessant veure les tècniques. Mira, ara, claríssim. Sí, sí. Mira, ara, tornen a parar. Torna a parar, el que faltaria Mira, precisar ara si hi haurà un també hi ha altre canvi de canvi. baix. Sí, jo crec que sí, perquè arriba... Ara m'ha semblat que corria el Jordi Mallol. I mireu, sí, jo crec que sí, una altra vegada, I així, d'alguna manera... Sí, mireu clarament, canvi de baix. Ara ho heu vist clarament també, Com ha fet peu dret, peu esquerre, el Josep Maria, que és el segon.
i ha fet aquest canvi. Són imatges espectaculars. I ara s'ajustarà una altra vegada el Josep Maria. Veus? Li demana a la Yaiza, posa't bé tu també. Posa els peus bé. S'ha vist clarament. Com s'ajusta, com busca la posició correcta. Això és incrementar el risc del Pilar caminant. Vull dir que els xiquets del Serrallo, que són els cracs del Pilar, que volen arribar per 22a vegada consecutiva a l'Ajuntament sense haver caigut, doncs arrisquen. Ara és allò, és un honor participar en aquest Pilar, per tant, és possible que el canvi de baix no ho vegi tant a raons tècniques, sinó a raons de vinga, fem contents el màxim de gent possible. També pot ser. També podria ser. Diria que és el Jordi Mallol el que ha entrat ara de baix, per com dibuixo la imatge d'aquest baix. I ara comença la baixada de Misericòrdia, moment important, moment molt important. És aquesta pendent tan pronunciada, aquest doble retorn dreta-esquerra per arribar fins a la plaça de la Font. Fixeu-vos que és el més lent clarament dels tres pilars, però insisteixo, aquí no és qui va més ràpid, sinó arribar. És el més important. Són també el refilar de les gralles d'aquests xiquets del Serrallo i tinc la sensació que els Usain Bolt dels pilars estan preparats ja també per començar a muntar el seu pilar a la plaça de les Cols. Les mans també que volen afalcar bé el Josep Maria, el segon del pilar dels xiquets del Serrallo. Segon retomb. No sé si està massa còmode el Josep Maria, tinc la sensació que no està massa còmode, no sé, Diria que hi ha un abans i un després del segon canvi de baix. Fa la sensació... Deixa en aquest moment, aquest tram final, aquest doble retomb, i ara és recta final de baixada Misericòrdia per arribar a la plaça de la Font. Fixeu-vos que torna a parlar una altra vegada del segon, Mireu, clarament com demana alguna cosa. Déu-n'hi-do, aquest moment de peus de la Yaiza de la Terç, mare meva, estem patint, Estem patint amb els xiquets del Serrallo. La gent de la plaça de la Font també pateix. Estem patint de veritat, Perquè no paren de preguntar-nos què està passant amb el Pilar. No, hi ha moviment en aquest Pilar, Àlex, hi ha moviment. Ara el veuràs. Sí, ara el veuràs. Li costa valent, va a poc a poc. Mira, ara ha arribat la jove. Ara. És el temps d'arribada de la jove. Fixeu-vos, I ara encara no el veuen a la plaça de la Font. Ara està a punt, Àlex, de veure el Pilar dels xiquets del Serrallo, que el treballaran, Ara el veiem, ara el veiem. Sí, un dels més treballats dels últims anys, segur, Doncs ara el veiem, comença l'expectativa també a la plaça de la Font, veiem com està a punt de girar i d'encarar ja directament el balcó de l'Ajuntament de Tarragona. A poc veiem, crec que segueix el ritme que ens estàveu explicant. Sí, i espera, Àlex, Quico, els Usain Bolt ja preparen el Pilar, Usain Bolt ja està al lloc, ja han carregat el Pilar, ara és el moment d'aquella aturadeta per mantenir l'equilibri, per recuperar l'equilibri. Veiem el del Serrallo, fixeu-vos, caminem amb ells en aquest inici de la plaça de la Font, estem caminant amb ells, pateix el Josep Maria, no para de donar ordres, fixeu-vos com no para de donar instruccions, veiem aquest dit pols aixecat, aquest dret, jo crec marcant a l'enxaneta, sobretot anem bé, tranquils, és el ritme que hem de tenir, però el Josep Maria el veig patint potser una mica més del que ens agradaria. Ara sí que arrenca el Pilar dels Castellers de Sant Pere Sant Pau. Quico. I pujant ja els esglaons de les escales que condueixen fins al Pla de la Seu. Els últims anys han estat, amb diferència, els més ràpids, a veure si mantenen aquesta manera que tenen els castellers de Sant Pere i Sant Pau d'abordar aquest Pilar. Ja hem vist que l'han girat. Compte amb el Serrallo, que va molt a poc. I està patint, Va molt a poc, es nota, això es nota molt ràpid, quan el Pilar... Canvi de baix. Jo crec que s'ha aturat, no? Està aturat totalment. Sí, ara, mireu, claríssim canvi de baix. Un altre canvi de baix, Sí, ara. Hauríem de veure l'últim Pilar que va fer tants canvis de baix en tot el recorregut, perquè dels últims anys segur que no. Segur que és el que més canvis de baix ha fet dels últims anys. Ara veiem una sotracada, la gent s'espanta, és la sotracada de fer el canvi. Hem vist clarament com el Pilar ha brandat d'un costat i l'altre, com estan fent el canvi de baix, i esperem que ara puguin... Mireu, a l'esquerra veieu la imatge claríssimament, ajustant les mans, Posa tu la mà al genoll, jo la poso la cuixa, tu la cuixa dreta, jo l'esquerra, Usain Bolt arrencat i porten un ritme bestial. Estan ja al carrer Major, res que no els atrapin, Mare meva! La plaça de la Font aplaudeix, això jo no sé si ho havia vist mai, de la plaça de la Font aplaudint acompassadament per donar ànims al Pilar dels xiquets del Serrallo, que enguany, si arriben els 22, serà de la manera més èpica.
Maria. Sí senyor, estan patint molt, torna a arrencar a l'esquerra, Pilar dels Xiquets del Serrallo, segueix donant ordres al Josep Maria Gaia. Se li noten molt els passos, se li noten molt com va fent el pas 1 a 1, i com es va acostant a poc aquí al balcó de l'Ajuntament de Tarragona. El baix va a pas ferm. La imatge, fixeu-vos, a l'esquerra Serrallo com marca el pas, i a la dreta Sant Pere Sant Pau com va més finet, que s'entengui l'expressió, que no es noten tant les passes del baix, Sí, però aquest sí, Aquest el del Serrallo, mare meva, Déu-n'hi-do. Se li nota molt, serà èpic si arriba el Pilar dels Xiquets del Serrallo, que ja està, ho han de veure ja. Són del Serrallo, que són del Serrallo i han d'arribar, tu. Que balanceja com les barques. Per tant, el Josep Maria Gaia, la cara de concentració i d'esforç del Josep Maria Gaia és espectacular, la de la Llaiza també, Déu-n'hi-do, la cara de patiment que li veiem a la Llaiza ara mateix a arribar. Crida, el Josep, es dona ànims, impressionant, èpic. Com han estat arribant els Xiquets del Serrallo, va cridant, es va donant ànims a si mateix i a la colla el Josep Maria Gaia. Estan arribant ja, fixeu-vos, aquesta imatge bestial de l'arribada, Sí, per l'esforç. Atenció, Sant Pere Sant Pau, canvi de baix. Estan a punt dels esgraons, ara és l'últim moment de gas del Pilar, primer esgraó, segon esgraó, tercer, arriba el Pilar dels Xiquets del Serrallo, els Reis, el 22è. Els Reis del Pilar han arribat 11 minuts, però han arribat... Impressionant. Ja riu la Llaiza, el Josep Maria diu, tireu, que jo ja no puc més. Fixeu-vos, amb el braç deia, va, que jo ja no aguanto, i veiem a la dreta el canvi de baix dels Castellers de Sant Pere Sant Pau, una imatge també extraordinària. S'ha tornat boig a la plaça de la Font, amb aquest Pilar. És dels que creen afició per aquesta jornada única a Tarragona. Atenció, ració doble avui de macarrons pel Josep Maria, pel que ha aguantat, per la Llaiza també, pel que han aguantat, i ja ha pujat l'enxaneta. Com tremola, com li tremolen les cames a la Llaiza ara mateix, abans de baixar d'aquest Pilar. Ovació de gala. 3 minuts més que el dels Xiquets de Tarragona, 4 minuts més que el de la Jove, i atenció, Quico, Sant Pere i Sant Pau encara en baixada misericòrdia. Després d'haver fet un canvi de baix, l'hem pogut veure en pantalla també amb tot el detall, i això reduirà incrementarà, el temps del recorregut dels Castellers de Sant Pere i Sant Pau, tot i que estan baixant la baixada misericòrdia amb molta velocitat. Ens dona la sensació que són els més ràpids. Ara estan comptant fins a 22 a la porta de l'Ajuntament els Xiquets del Serrallo. 22 anys consecutius baixant el Pilar de 4, els Reis, que són els Xiquets del Serrallo, i atenció, Sant Pere i Sant Pau amb la seva velocitat habitual, ja han fet el doble retomb, esquerra-dreta, encara en el tram final, Quico, de la baixada misericòrdia. L'últim tram d'aquest pendent pronunciat, que és una dificultat afegida, aquest Pilar caminant, i a punt d'arribar a la plaça de la Font, que té una altra dificultat, que és la llargada que té, que psicològicament veus l'Ajuntament tan lluny que dius, ostres, em queda tot això per aguantar tot aquest pes. El veiem molt sòlid, molt ben equilibrat, aquest Pilar, han fet un canvi de baix, per tant van reposats, falta veure si a l'entrar a la plaça de la Font o mig recorregut de la plaça de la Font fan algun altre canvi. No sé si es diu Usain Bolt, però poc li falta. Sí, van ràpid, Déu-n'hi-do, quina velocitat, com han fet la corba, A quina velocitat han fet la corba per encarar al balcó de l'Ajuntament els Castellers de Sant Pere i Sant Pau. Quin ritme, fixeu-vos, ja estan, no han parat, igual que altres colles han parat aquí a l'inici de la plaça de la Font, no s'aturen. Els Castellers de Sant Pere i Sant Pau, recta final perquè arribin un altre any els 4 pilars caminant de la mercè de les 4 colles de Tarragona, Àlex. Sí, si els Castellers de Sant Pere i Sant Pau no afluixen el ritme, enguany, per desena vegada podrem dir que els 4 pilars han arribat a l'Ajuntament, no s'atura en cap moment aquest Pilar, i aquí el que dèiem, no veus els passos del baix, veus com va com una fletxa el Pilar caminant dels Castellers de Sant Pere i Sant Pau, aplaudiments aquí a la porta de l'Ajuntament de Tarragona, perquè la gent ja el veu aquí, el veu que completarem una vegada més. Si no passa res, si no hi ha cap accident, d'aquí al final podem completar els 4 pilars caminant de les colles tarragonines. Doncs fixeu-vos aquí, el tram final, jo crec que si no serà el més ràpid, jo crec que el més ràpid serà el de la Jove,
insisteixo, no té res a veure si el més ràpid o no ser el més ràpid, però així veiem els ritmes de les colles i els castellers de Sant Pere i Sant Pau ja estan encarant aquest tram final de la plaça de la Font per arribar. Així anirà, girar més o menys al mateix temps. I amb una diferència, que castellers de Sant Pere i Sant Pau han fet un canvi de baix, la jove no. Això, sí, correcte. Per tant, el Pilar com a Pilar caminant anar més ràpid. Exacte. Sí. Cares de concentració, cares fantàstiques de concentració del David Lobo, de la Mar Pasqual, dona ordres al David Lobo. Dona ordres, jo crec que els diu que frenin una mica per no haver de topar amb els esgraons. Jo crec que els està dient que freni una mica, ara frena una mica per poder encarar els esgraons, els encararà el primer, el segon, el tercer, arriba el Pilar dels castellers de Sant Pere i Sant Pau. Tenim un any més el complet de les colles tarragonines, ho celebra la Mar Pasqual des del pis de terços. 4 pilars, 4 completats. I el més ràpid, el de Sant Pere i Sant Pau, per 10 segons. 10 segons de diferència, amb un canvi de baix dels de Sant Pere i Sant Pau. Sí senyor. Per tant, en 6 minuts haguessin fet el Pilar. La velocitat és increïble. I aquí veieu el balcó principal de l'Ajuntament de Tarragona amb l'Enxaneta, amb la Leire, la Mar era la terç, el David era el segon, i saludant la Leire han arribat els 4 pilars. Ja ho van fer el 97, el 99, el 2001, el 2002, el 2003, el 2006, el 2010, el 2012 i ara 2 anys seguits, 2016 i 2017. Perdoneu, necessitarem un espai una mica gran. Ara amb l'Àlex Alonso buscarem protagonistes, No patiu, que buscarem protagonistes. I com ho celebra? Sí senyor, la celebració dels castellers de Sant Pere i Sant Pau. Estic segur que aquesta celebració ha estat amb els xiquets de Tarragona, ha estat també amb la colla jove, ha estat amb els xiquets del Serrallo, però clar, com volem anar seguint tots els pilars, moltes vegades no podem estar en totes les celebracions de totes les colles, però molt bé, han arribat les 4 colles castelleres. Fixeu-vos el temps dels pilars caminant de la Mercè. El més ràpid ha estat el de Sant Pere i Sant Pau, amb un canvi de baix, 6 minuts i 49 segons. Després el de la jove, 10 segons després. Xiquets de Tarragona una miqueta més de 8 minuts, els xiquets del Serrallo, com hem patit avui amb els xiquets del Serrallo, 11 minuts. Amb l'Àlex Alonso ja tenim els primers protagonistes dels pilars caminant. Doncs sí, amb protagonistes de les 2 primeres colles que han arribat. Deixarem respirar una mica el Serrallo pel que ha patit i Sant Pere i Sant Pau perquè acaben d'arribar, i per tant començarem amb les 2 colles que han arribat primer. Tenim 2 novells i una veterana. Ara us ho explico. Primer els novells dels xiquets de Tarragona. David Ibáñez, felicitats. Moltes gràcies. Òscar Ibáñez, felicitats. Gràcies. El David i l'Òscar, mira, Òscar, mireu cap a la càmera, que així ens veuen fantàstic a casa. El David i l'Òscar és la primera vegada que han baixat el Pilar caminant, els dos. Un, tot i ser veterà, és la primera vegada que baixa el Pilar caminant i ho ha fet a més amb el seu fill d'Enxaneta. Ara parlem amb ells perquè també saludem a l'Aina Ardèvol, la terç del Pilar de la Jove. Moltes felicitats, Aina. Moltes gràcies. Ets una mica més veterana, ara ens expliques les sensacions d'enguany. Perquè comencem amb el David i amb l'Òscar. David, escolta'm, com l'has viscut? Tu fa molts anys que estàs als xiquets, que has pujat a troncs molt importants als xiquets, però no havies fet mai el Pilar caminant. No sé, per mi sempre ha sigut una part de les festes molt important, molt emocionant, i sempre me l'havia mirat des de la pinya o des de lluny, però amb moltes ganes, no? I ha sortit l'oportunitat d'enguany de fer-ho amb el meu fill Òscar i ha sigut esplèndid. Escolta, Òscar, ¿qué has pasado por? Bien, he hecho unos petons mientras que estaba toda la gente y me estaba mirando mucha gente. La canalla estaba totalmente muy bien porque estaba muy contenta porque hemos hecho el Pilar caminando. Molt bé. Escolta, tu has passat bé tu o no? Sí? Sí. Pues això és el més important, David. Escolta'm, es pateix tant com sembla des de fora? Bueno, és que el que assages després aquí a plaça és molt diferent, perquè no sents res, no pots donar les instruccions que vols, però molt bé, al final, no sé, jo volia gaudir, estava superconcentrat, se m'ha passat molt ràpid i això és important. Escolta, moltes felicitats, David. Gràcies. Aina, escolta'm, tu sí que tens bagatge d'altres anys. Com ha anat el d'enguany? Home, ha anat bé. Molt ràpid, per això. Sí, ens ha sorprès perquè sí que els assajos havia costat més, però a plaça et dona el plus que treus tota l'energia i bé. O sigui, quan m'han dit el Ja temps... us el plantejàveu tan ràpid o no? No. Enguany no, perquè sí que havíem patit més els assajos i ens ho plantejàvem diferent. Però sí, o sigui, m'ha sorprès. Escolta, quants anys portes tu baixant el Pilar caminant? En realitat 3. N'havia de fer un altre, n'hauria de portar 4, però 3. Escolta'm, què significa portar el Pilar caminant? Home,
és un orgull i és la culminació de les festes. Si tot va bé és com, buah, és l'esclat i és l'alegria. Aina, moltes felicitats i l'any que ve t'esperem veure un altre cop per aquí. Gràcies. Doncs amb el David Ibáñez i amb l'Aina Ardèvol hem pogut veure sensacions d'algú que han debutat enguany, 2, pare i fill, i amb l'Aina, que ja té uns anys de bagatge. I pendents, ara estarem pendents de poder parlar, com deia l'Àlex, també amb la gent del Serrallo de Sant Pere Sant Pau. Aquesta és la imatge global que ens deixa la plaça de la Font. Diria que al balcó ara hi ha el David Lobo, el que era el segon dels castellers de Sant Pere Sant Pau, està just al balcó principal de l'Ajuntament, deies, Quico. El que dèiem, el que deia l'Aida, gran colofó de casteller de Santa Tecla, la tradició aquesta dels Pilars, que si les actuacions t'han anat bé i a més el Pilar t'arriba... Mira, el David, el David Lobo és el segon, parlant amb algun dels companys, m'imagino, de com ha anat aquest Pilar. És per dir quina festa major que han tingut, quines actuacions que han tingut. És un gran colofó de la festa major, de les actuacions castelleres. Allò que dèiem, les colles que els ha anat bé Santa Tecla, que en general han estat totes 4 en l'edició d'enguany, les dues grans, primer diumenge de festes, ahir Santa Tecla i avui a més arribar amb el Pilar, és que no es pot demanar més. Tinc una sensació de castellerament parlant, les festes de Santa Tecla han anat molt bé. Home, no podem dir un 10, perquè el 10 és la perfecció i és molt difícil arribar a la perfecció absoluta, però en global, primer diumenge, amb les dues colles convidades i els castells que van ensenyar Santa Tecla, avui la diada dels Pilars caminant de la Mercè, globalment, a tothom els deixa deures, perquè jo crec que tothom ara té deures pendents, però crec que globalment és de notable segurament. Sí, perquè a més totes les colles han anat a màxims i sí que alguns objectius no s'han pogut portar a plaça, 2 de 8 en folre de Sant Pere i Sant Pau, que l'esperaven, que el desitjaven, no va poder ser, el 2 de 7 del Serrallo no va poder ser, però han anat a màxims, és a dir, les colles han portat tot el que tenien i els ha sortit molt bé. Quins castells han caigut i per què han caigut? És a dir, el 3 de 10 de la Jove Tarragona, estem parlant d'un 3 de 10, 3 de 9 al Pilar de la Jove Tarragona, estem parlant d'un dels castells més difícils de la gamma de l'època actual. Després hem vist caure el 5 de 8 dels Xiquets de Tarragona, que va ser un accident a la primera ronda del primer diumenge de festes, d'acord? Ahir el 4 de 9 al Pilar de 8 dels Xiquets de Tarragona, abans ho comentàvem, no? Però en general la sensació és que les colles han arribat a la festa major havent treballat molt i havent treballat bé i que jo crec que el balanç, d'acord, no pot ser un 10, però francament bo. Amb l'Àlex Alonso tornem a la plaça de la Font perquè té dues noies. Allò que ho dèiem abans, a veure si li pot preguntar. Quants anys té la Yaiza? Perquè potser la primera vegada d'aquest còmput global de 22 consecutius, potser la Yaiza no havia ni nascut. Àlex, amb 2 terços de Pilar de 4 caminant. Dues cracs. Dues terces del Pilar de 4 caminant, que avui a una segurament l'hem vist patir una mica més que a una altra. Yaiza, t'hem vist patir i moltes felicitats. Gràcies. Déu-n'hi-do, Sí, hem patit més que altres anys. A més, hem hagut de fer un altre camí de baix que no estava pensat i ha perdut una mica el ritme. Molt bé, ara en parlem, ara en parlem una mica més. Mar, Pasqual, moltes felicitats. Moltes gràcies. La Mar, ja veieu que la veu va una mica justeta, però ara et deixem 2 segons, que descanses una mica. Yaiza, 22 consecutius, tu uns quants consecutius també, però Déu-n'hi-do el que ha patit el Pilar dels Xiquets del Serrallo enguany. Sí, al principi anava bé, han entrat els 2 baixos previstos i el tercer, que també en principi entrava, però després ha hagut de canviar un altre cop camí de baix i ara aquí al final aquest últim tram ha sigut lent, amb un canvi més del que havíem de fer, parada. Quan passen una cosa d'aquestes, el factor psicològic, d'estar concentrat fins a l'últim moment és clau. Sí, de fet, l'altre dia t'ho deia, crec que és important la forma física, però sobretot psicològic, de pensar que és un bon recorregut, que per molt que sembli poc encara queda i que al final és quan estàs més cansat i cap. Escolta'm, continueu sumant, L'any que ve, pel 23. I tant. Doncs els Xiquets del Serrallo, el que dèiem, els reis del Pilar caminant. Mar, Pasqual, escolta'm, velocitat una altra vegada, No ho sabeu fer lents, això. No, ja l'assagem així. És que no puc parar. La tenim molt parada, a la Mar amb la veu. Només molt ràpidament, ja l'assageu així, Ja les ganes són aquestes, 4 any consecutiu arribant i que en siguin molts més. Tant de bo siguin molts més. Amb la Mar, la deixem perquè és que, pobreta, està molt al límit a la veu. Moltíssimes gràcies, noies. L'any que ve esperem trobar-vos aquí una altra vegada. Hi serem. Amb la Yaiza de la Cruz i la Mar Pasqual, les terces del Pilars caminant dels Xiquets del Serrallo,
i dels castellers de Sant Pere i Sant Pau. Doncs atenció, perquè em sembla hi ha foto. Invita'ls, els xiquets del Serralló, foto. De fet, estaven esperant que acabés la llaiza de l'entrevista per poder fer la foto. Tu saps, Àlex, quants anys té la llaiza? No li hem preguntat. Mira, jo diria que té 20 i pocs. Jo crec que potser té els mateixos anys que porten els xiquets del Serralló portant-lo. Un amunt, una avall, anirà això. Sí, por ahí, que diria aquell. Doncs fotografia de família dels xiquets del Serralló, 22 anys seguits, i m'imagino que hi ha la Júlia Creus, l'actriu tarragonina, amb ells, perquè els xiquets del Serralló tenen una particularitat en aquest Pilar de Quatre Caminant, i és que tenen un padrí o padrina, i enguany era la Júlia Creus, l'actriu. Júlia Creus, l'actriu tarragonina, la que era la padrina d'aquest Pilar de Quatre Caminant dels xiquets del Serralló, i ja s'han fet la fotografia a les escales. Veig el Josep Maria Galla, ara ja riu, ara ja està content, ara ja està feliç. Podríem dir que d'alguna manera ja està content i tranquil, evidentment, amb tota aquesta família dels xiquets del Serralló que han volgut celebrar aquests 22 anys seguits. Fixeu-vos, que ells porten 22 anys i abans el que us deia... És que està aviat dit 22 anys seguits, arribant a l'Ajuntament amb el Pilar caminant, Clar, és moltíssim. És un rècord inabastable. És moltíssim, és moltíssim. Ara, per exemple, Sant Pere Sant Pau porta 4 seguits i són els que estan més a prop, Sí. 4 seguits, és el que estan més a prop. Sí. Quico, doncs anirem tancant aquesta transmissió. Ens ho hem tornat a passar molt bé. Deixa'm dir que ha estat una gran Santa Tecla des del punt de vista casteller. A mi em dóna molt aquesta sensació, i allò que dèiem abans, hi ha deures pendents, però hem tornat a gaudir de la sabidoria castellera de la ciutat de Tarragona. Quico, ens retrobem en una pròxima transmissió castellera. Moltes gràcies una vegada més. A vosaltres. Amb ell hem compartit la triple diada castellera de Santa Tecla. Primer diumenge, la diada de Santa Tecla i la diada de la Mercè. Àlex, ens retrobem també amb pròximes cites castelleres, entre d'altres al Finet i pel mig, ja ho sabeu, cada dijous amb tota l'actualitat. Allà estarem explicant sobretot les prèvies del que hagi de passar el cap de setmana següent. Ens ho hem passat molt bé en aquesta Santa Tecla castellera, tant ahir com avui amb els Pilars caminant. Que vagi molt bé. Gràcies, Àlex. I nosaltres pròximes cites castelleres també les tindrem importants a la Diada del Mercadal, per exemple, el pròxim dia 7 d'octubre. Allà estarem també explicant tota l'actualitat castellera. Gràcies, com sempre, per seguir-nos, per ser fidels a l'actualitat castellera de TAC 12, la televisió pública del Camp de Tarragona. Moltes gràcies a tots. Fins la pròxima. Adéu.